Soc l'Ares Teixidor i això és el Tot o Res. Ja sabeu com va, els nostres concursants tenen els coneixements, però jo tinc una cosa molt més important, les preguntes. Està malament que ho digui jo, però sense mi no hi ha programa. I tampoc n'hi ha sense el nostre mestre, saludem-lo. És el segon programa que està amb nosaltres, té 31 anys, és enginyer informàtic i treballa fent aplicacions per mòbils. Li agraden molt els triatlons. Ell és l'Oriol Capdevila. Què tal, Oriol? Molt bé. Escolta, Oriol, jo sé que als triatlons s'ha de córrer, nedar i muntar en bicicleta, no? Sí, i pati. Doncs avui ja saps que toca córrer i córrer i córrer cap al pot. I tant. T'has de fixar molt bé en els tres rivals que tens aquí a davant. Molt atent perquè te n'explicaré coses sobre ells per poder fer la teva estratègia. Comencem. El primer concursant és l'Adolf Bernat, té 49 anys i ve de Vacarisses. És vigilant de seguretat i sovint llegeix novel·les de misteri. A més, va sortir de figurant en una sèrie d'aquesta casa, El Crac. Què tal, Adolf, com estàs? Bé, molt bé. Què vas fer a la sèrie? Doncs vaig fer diverses escenes amb el Joel Joan. Em fas molta enveja. Joel Joan, truca'm a mi per fer de figurant, que m'encantaria, eh? Benvingut i molta sort. Moltes gràcies. En segon lloc, vull presentar-vos a la Gemma Planes. Ella té 50 anys i ve de Terrassa. És administrativa al Departament de Comptabilitat, li agrada molt la muntanya, tant per fer excursions com per esquiar. I segueix el motociclisme sempre que corri el Márquez, el Toni Elias o el Max Biaggi. Benvinguda. Hola, què tal? Com estàs, Gemma? Bé, molt bé. Escolta, ara amb el Max Biaggi retirat del Mundial, deus tenir el cor dividit entre el Toni Elias i el Marc Márquez, no? Bueno, com que primer va ser el Toni Elias, el cor primer va al Toni Elias. Oh. Tinc una foto d'ell dedicada. Ai, quina sort, tu. Sí. Que tinguis molta sort i benvinguda. Gràcies. I per últim vull presentar-vos a l'Ignasi Gubert. Ell té 31 anys i ve de Palamós. Ha estudiat turisme i és empresari. Té un alberg de joventut al centre de Barcelona. Li agrada la música catalana i la seva pel·lícula preferida és Casablanca. Bona tarda, Ignasi. Bona tarda, Ares. Què tal? Casablanca, eh? Sí. A mi també m'agrada molt Casablanca. De fet, crec, Ignasi, que això serà el començament d'una llarga amistat. Que així sigui. Benvingut i molta sort. Moltes gràcies. I ja ho veieu, fetes les presentacions, hem de jugar. I ho farem per un pot inicial de 3.100 euros. Els temes amb els que jugareu al Tot o Res avui són aquests. Misteris, excursionisme, clàssics de cine, Lluís Llach, Argentina. Com ho veus, mestre? Bueno, veig que hi ha temes que poden ser favorables a a tots els contrincants. Tu ja saps, mestre, que un dels beneficis de ser-ho, de ser mestre, a més de veure'm, i el perfil bo, és que pots adjudicar qualsevol d'aquests temes als teus rivals. Així que, comencem per l'Adolf. Tu diràs. Bueno, com que crec que els tres poden ser bastant forts, intentaré ara donar-los temes que crec que no poden Que no controlen. controlar tant per veure com són de forts realment. I llavors a l'Adolf li donaré Lluís Llach. Lluís Llach per l'Adolf. Continuem amb la Gemma. A la Gemma li donaré clàssics de cine I per últim a l'Ignasi. i a l'Ignasi li donaré misteris. I misteris per l'Ignasi. Molt bé, doncs ja tenim els temes repartits. Ara veurem si l'Oriol, a més d'un bon mestre, també és un bon estratega. Que comenci l'eliminatòria. Primera pregunta, Adolf. De quin poeta era especialment admirador Lluís Llach? Joan Salvat Papasseit, Màrius Torres, Miquel Martí i Pol, Constantino Scabafi. Doncs jo diria que Martí Pol. Correcte. Següent pregunta. De quina denominació d'origen són els vins del celler de Lluís Llach? Empordà, Montsant, Priorat, Catalunya. Doncs aquesta ja no la tinc tan clara, però diré Priorat. Correcte. I per últim, quina cançó de Lluís Llach és la més escoltada a Spotify? Que tinguem sort, Roda, Amor particular, Laura. Doncs aquesta me la jugaré dient que tinguem sort. Comprovem-ho, sentim la cançó. Que tinguem sort, que trobem tot el que ens va mancar. Correcte.
inici. Molt bon inici el de l'Adolf. Continuem amb la Gemma. Gemma, preparada? Clàssics de cine? Primera pregunta. Des d'on cau King Kong abatut pels trets dels avions? Edifici Chrysler, Torres Bessones, Empire State, Torre Trump. Jo crec que és l'Empire State. Correcte. Següent pregunta. Segons Mary Poppins, quina substància ajuda a empassar-se les medicines? Sal de fruita, oli, vaselina, sucre. Aviam. Diré vaselina. No diré vaselina. Bueno, Ja està marcada. Sí. Llàstima. Ho hem de pensar una mica abans. Sí, és veritat. No és correcte, vaselina no és. Mestre, primer rebot del programa, tu diràs. Doncs jo diré oli. Tampoc és correcte. La resposta correcta és sucre. Quina pel·lícula d'Orson Welles té un dels plans seqüència més llargs de la història del cinema? Ciutadà Kane, Macbeth, Set de Mal, Campanades a mitjanit. Aviam, estic dubtant entre un parell. La veritat és que... diré campanades a mitjanit. No és correcte. Mestre, rebot. Ciutadà Kane. Tampoc és correcte. La resposta correcta és Set de Mal. La pel·lícula arrenca amb un pla que segueix el recorregut que fa una bomba des que la col·loquen en un cotxe fins que explota al cap d'uns 3 minuts. Malament, clàssics de cine. Gemma, Masses. en el teu cas, al mestre li està funcionant l'estratègia. Amb l'Adolf, no? No, No gens? Veiem què tal a l'Ignasi amb els misteris. Som-hi? Primera pregunta. Quin sobrenom rep el llegendari monstre del llac Ness? Sam, Nessie, Laker i Ness. Nessie? Correcte. Continuem. Com es diu el programa de televisió de misteris que presenta Iker Jiménez? Enigmas de nuestra historia, Talassa, Milenio 3, Cuarto Milenio. Doncs no conec l'Iker Jiménez, però bé, s'ha de respondre una. Farem Cuarto Milenio? Correcte. I per últim, des d'on es va enlairar el vol 370 de Malaysia Airlines, desaparegut misteriosament el 8 de març del 2014? Sydney, Pequín, Kuala Lumpur, Los Angeles. Doncs dubto entre dues. Sortia d'Àsia cap aquí, per tant... Potser és Oceania. O Sydney o Kuala Lumpur, però... Me l'haig de jugar, doncs diré Kuala Lumpur. Correcte. Kuala Lumpur és l'avió que va desaparèixer només 40 minuts després del seu enlairament amb destí a Pequín. Molt bé, Ignasi, 3 de 3. Sí. Bon inici. Mestre, estàs content amb l'estratègia que has triat? Sí, Sí? Pues si no t'ha funcionat. Bueno, Si però- la Dolly i l'Ignasi ens hi ha anat molt bé. però així també puja una mica el pot. A tu t'ha servit... Ah! Sempre té la doble... Així sí, així sí. Faràs algun canvi? Sí. Doncs ja ho saps, els temes amb els que juguem els tens aquí. Tu diràs, comencem amb l'Adolf. Doncs a l'Adolf ara li donaré Argentina. Argentina per l'Adolf. Continuem amb la Gemma. A la Gemma li donaré Misteris. I per últim, a l'Ignasi. I a l'Ignasi li donaré excursionisme. Doncs ja ho tenim. Ara sabrem quin dels tres es quedarà com a únic aspirant, perquè comença la segona ronda de la fase eliminatòria. Adolf, primera pregunta. Amb quin nom es coneixen els habitants de Buenos Aires? Portenys, carioques, quichues, gallegos.
Doncs triaré cariocas. No és correcte. Mestre, rebot. Jo diria que és portenys. Correcte, portenys. Continuem, Adolf. Quin era el nom de pila del Che Guevara? Armando, Enrique, Ernesto, Alfonso. Aquesta sí que em penso que la sé, és Ernesto. Correcte. I per últim, qui va interpretar Eva Duarte a l'adaptació cinematogràfica del 1996 del musical Evita? Marilyn Monroe, Brigitte Bardot, Cher, Madonna. Doncs aquesta em penso que també la sé, és Madonna. Correcte. Continuem amb la Gemma i els misteris. Primera pregunta. Quin fenomen estrany es produeix en un habitatge del poble de Belmez de la Moraleda? Les portes es tanquen de cop, tremolen les parets, apareixen cares a terra, s'embussa el vàter. Home, s'embussa el vàter, a vegades és un misteri, però... La de... Apareixen cares a terra? Correcte. Continuem. Què mostrava la fotografia que va iniciar el debat sobre l'existència del Yeti? Ombra, petjada, silueta, dent. De fet, podria ser tot. Diré petjada. Correcte. Comprovem-ho. Tenim la fotografia que ho demostra. Aquí la veieu. La petjada. Continuem. Per últim, Gemma. On està situada l'Àrea 51? Gran Canyó, Desert de Nevada, Mont Rushmore, Guantánamo. L'àrea 51. Direm el desert de Nevada. Correcte. L'Àrea 51 és una base militar nord-americana relacionada amb nombroses teories de la conspiració, avistaments extraterrestres i naus espacials. Molt bé, Gemma. Ha sigut un misteri, ha sigut això. Correcte. Continuem amb l'Ignasi. Excursionisme, primera pregunta. Quines sabates porten els excursionistes? Xancletes, talons, xiruques, peus d'ànec. Xiruques. Correcte. Següent pregunta. Amb quins colors se senyalitza un camí de gran recorregut? Blanc i vermell, vermell i negre, negre i blanc, blanc i blau. Un moment, Això em passa per quan vaig a la muntanya no seguir-los. Si no, hauria de saber. Diria que blanc i vermell. Correcte. Per últim, és molt important la resposta que em donaràs ara, perquè ara mateix hi ha un empat en marcadors entre l'Ignasi i l'Adolf. Llavors, depèn de la resposta que em donis ara, convertir-te en l'aspirant que es batrà en el duel amb el mestre o no. Preparat? Això he vingut. Quina és la travessa tradicional que es completa en 24 hores cada any al setembre? Montseny, Taga Pedraforca, Matagalls Montserrat, Cadí. No l'he feta, però diria que és el Matagalls Montserrat. Correcte, Matagalls Montserrat. Matagalls Montserrat l'any passat es va fer els dies 17 i 18. I ara sí, fem recompte de marcadors de nou, veiem com han quedat. Tenim a l'Adolf amb 500 euros, la Gemma amb 400 euros i l'Ignasi amb 600. Això vol dir que és una llàstima, però hem d'acomiadar l'Adolf i a la Gemma. Llàstima. Ha estat un plaer. Us heu passat bé? Sí, molt bé. Sí, ho ha estat allà, però al final l'Ignasi us ha batut. Ha estat bé.
Moltes gràcies, fins una altra. Ignasi, enhorabona. Amb tu ens quedem amb ell que ha guanyat 600 euros i el nostre mestre que n'ha acumulat 100 i amb ells dos seguim jugant perquè ara comença el duel. Aquí els tenim. El primer cop que es veuen les cares l'Ignasi i l'Oriol. Mestre, no sé si ets conscient que l'Ignasi ve a prendre't el lloc. Ho soc. Era l'únic que no volia i ho he fet tan bé que està aquí. Això és ironia, no? Perquè ho has fet fatal. Evidentment. Si el tens aquí, ho has fet molt malament. Ignasi... O és que jo sóc molt bo i... No ho sé. Si no et volia aquí és perquè crec que eres molt bo. Creus que tens opció a batre el nostre mestre? Sí. Sí? Opcions n'hi ha, però les regles li juguen al seu favor. Però bé, ell un dia també va batre un altre mestre, o sigui que no serà excusa. Doncs comencem a jugar. Ja sabeu que guanyarà el millor de 3 úniques rondes i el mestre serà qui tria els temes i qui comenci a respondre. Recordem els temes d'avui. Misteris, excursionisme, clàssics de cine, Lluís Llach, Argentina. Per quin tema comencem? Per Argentina. Argentina? Molt bé, comença el duel. Mestre, comences a respondre. La pregunta és la següent. Quines d'aquestes ciutats són a l'Argentina? Porto Alegre. No. Correcte. Rosario. Sí. Correcte. Córdoba. Sí. Correcte, és la segona ciutat més poblada després de Buenos Aires. Asunción. Sí. No. Capital del Paraguai. Mestre, Santa Fe. No. Sí. Sí ho és. Mendoza. Sí. Correcte. Punta del Este. Sí. No. És a l'Uruguai, ciutat de turisme d'estiu molt visitada pels argentins. Sant Miguel de Tucumán. Ah, sí. Correcte. Oriol, si falles la següent, punt per l'Ignasi. Sucre. No. Correcte, ciutat de Bolívia. Ignasi, si encertes la següent, el tema és teu. Valparaíso. Sí. No, ciutat de Xile. De moment, no sumem cap punt als marcadors. Hi ha hagut un empat. Continuem, mestre. Amb quin tema juguem ara? Misteris. Misteris. Comences tu a respondre. La pregunta és la següent. Quines d'aquestes afirmacions sobre el triangle de les Bermudes són certes? Ha rebut el nom de Triangle del Diable. Sí. Correcte. Les Bermudes, Puerto Rico i Miami són els vèrtexs del triangle. No. Sí. Mestre, s'hi han comptabilitzat més de 2.000 accidents. Sí. No. De fet, segons els historiadors, la xifra no en sobrepassaria els 800. Ignasi, el creador del terme va ser Ernest Shackleton. Sí. No. Es considera que l'autor va ser l'escriptor Vincent Geddes. Mestre, actualment és una de les zones amb més trànsit naval del món. No. Sí. I a més, amb més trànsit aeri. Ignasi, el vol 815, Oceanic Airlines, va desaparèixer a la zona. Sí. No. És l'avió de la sèrie Lost. La ruta de l'avió no passava per la zona. Mestre, Cristòfor Colom ja va observar-hi comportaments estranys de la brúixola. No. Sí, durant el seu viatge del 1492. Ignasi, és una de les zones més perilloses del món per navegar-hi. Sí. No. No, tampoc. No figura entre les 10 zones del món amb més accidents marítims. Oriol, si encertes el següent, guanyes el tema. S'hi han observat acumulacions de gas metà en el fons marí. Sí. Correcte, la forta activitat volcànica de la zona podria haver causat els accidents. Punt pel mestre. Malament, Misteris. No ho negarem pas. No, hem fallat bastantes preguntes. Fatal. Fatal, fatal. Encara... En quin tema juguem ara? Doncs estic entre dos... Pues excursionisme. Excursionisme? La pregunta és la següent.
Quins d'aquests cims són de més de 2.500 metres? La Pica d'Estats. Sí. Correcte, és el cim català més alt i fa 3.143 metres. Montjuïc. No. No, correcte, fa 178 metres. El Turó de l'Home. No. Correcte, està al Montseny i fa 1.705 metres. El Puig de Bastiments. Sí. Correcte, als Pirineus i fa 2.881 metres. El Matagalls. No. Correcte, a la Serralada del Montseny i en fa 1.698. El Puigmal. Sí. Correcte, als Pirineus fa 2.910 metres. El Turó de Tagamanent. No. Correcte, al Montseny i en fa 1.057. Ignasi, si falles la següent, punt pel mestre. El Cap de la Gallina Pelada. No. Correcte, als Prepirineus en fa 2.322. Oriol, si encertes la següent, guanyes el tema i a l'hora del duel, ja que l'Ignasi només podria empatar aquest tema. El Pic de Comaloforno. Sí. Correcte, als Pirineus en fa 3.033. Ha acabat el duel, el guanyador és l'Oriol. Enhorabona, Oriol, segueixes com a mestre. Ho sentim per l'Ignasi, que no has pogut batre el nostre mestre. No passa res. En tot cas, has arribat fins aquí i està molt bé. La llàstima és que marxes sense res. Ha estat un plaer. Ha estat un plaer. També nostre. Moltíssimes gràcies per venir. Fins una altra. Vinga. Nosaltres ens quedem amb el nostre mestre, amb l'Oriol. Ja ho veieu, ell aquí segueix, ningú l'ha batut i un dia més aspira a guanyar el nostre pot. Comença el tot o res. L'Oriol, el nostre mestre, ha aconseguit arribar fins aquí, fins a l'última fase, i ja sabeu que ha de respondre correctament a la pregunta final per guanyar el pot del programa, que avui puja fins als 3.800 euros. Abans de pensar en el pot, però, Oriol, ja saps que el primer que has de fer és decidir quin tema et guardes per la pregunta final. Te recordo els temes d'avui. Misteris, excursionisme, clàssics de cine, Lluís Llach, Argentina. Doncs crec que agafaré excursionisme, que m'ha anat bastant bé al duel. Misteris la descarto perquè els dos ens han anat molt malament i quedem excursionisme. Excursionisme? Sí. Molt bé, doncs la pregunta que hauràs de respondre correctament per endur-te el pot del programa és la següent. Quina d'aquestes institucions catalanes es va fundar al Centre Excursionista de Catalunya? Aquí tens les opcions de resposta. Federació d'Ateneus de Catalunya, Mancomunitat de Catalunya, Orfeo Català, Síndic de Greuges, Federació Catalana d'Entitats Corals, Institut d'Estudis Catalans, Confederació Sardanista de Catalunya o Òmnium Cultural. Com ho veus, Oriol? Bueno, com totes les preguntes finals, sempre són complicades. Hi ha diverses opcions que podrien encaixar, però bueno, intentarem reduir opcions amb les preguntes. Això és el que farem ara. Però d'entrada ja n'hi ha algunes que descartes? Jo la Mancomunitat de Catalunya i l'Orfeo Català les descartaria i l'Institut d'Estudis Catalans crec que també. Les demés podria ser. Ja veurem. Tal com deies, abans de contestar la pregunta definitivament, jugarem per intentar eliminar opcions de resposta i que ho tingui una miqueta més clar, més fàcil. I comencem. El primer tema per intentar eliminar una opció de resposta de la pregunta final és clàssics de cine. Abans de la pregunta, necessito que veguis una imatge. La pregunta és: de quin edifici són les escales que puja l'inspector Scotty en aquesta escena mítica de Vertigen? D'un campanar, d'un far, d'un castell, d'un teatre? Dubtaria d'un campanar i un castell, però aquesta finestra que sembla que és una finestra que es veu aquí, no sé, diré un castell. Marquem? Sí. Marquem d'un castell. La resposta és incorrecta, Oriol.
La resposta correcta és d'un campanar, i és que la pel·lícula Vertigen, d'Entre els morts, que és el nom complet de la versió catalana, es considera una obra mestra i del suspens i una pel·lícula pionera en l'ús d'aquest efecte de zoom. La tècnica va rebre el nom de contrazoom o efecte Vertigen. Ara ja ho saps. Molt bé, ja sabem una cosa més. Sí, però l'hauríem d'haver sapigut abans per eliminar una opció de resposta a la pregunta final, però no ha pogut ser. De moment no. Continuem? Continuem. El següent tema és Lluís Llach i la pregunta és la següent. Qui interpreta els últims versos de la cançó Ara mateix en el concert benèfic Les nostres cançons contra la sida? Pep Guardiola, Sílvia Pérez Cruz, Lluís Llach, el públic. No ho sé, si hagués sigut el Pep Guardiola jo crec que hagués sigut bastant sonat i m'hagués enterat. I no sé, com que té una veu molt maca i canta molt bé, jo diria la Sílvia Pérez Cruz. Marquem Sílvia Pérez Cruz? Sí. Marquem-ho, doncs. La resposta és incorrecta. I no t'ho creuràs, però va ser molt sonat i no et vas enterar. La resposta correcta és Pep Guardiola. Aquí tens el vídeo. Comprovem-ho. Aquí ho veiem a Pep Guardiola. Que cadascú es vesteixi com bonament li plagui via fora. Que tot està per fer i tot és possible. Ara sí. Te'n recordaves? No me'n recordo d'això, però la Sílvia Pérez Cruz hi era. Per almenys, no... Lluís Llach tampoc? Tampoc. Continuem? Continuem. Ara juguem amb Argentina i la pregunta és la següent. Vull que escoltis aquest tango argentí. Que el mundo fue y será una porquería, ya lo sé. En el 510 y en el 2000 también, que siempre ha habido... Quin és el títol d'aquest tango argentí? La comparsita, Cambalache, Caminito, Adiós muchachos. Diria Cambalache. Marquem Cambalache? Sí. Marquem-ho, doncs. La resposta és correcta, Cambalache. És un tango argentí de l'any 1934 que va formar part de la banda sonora de la pel·lícula El alma del bandoneón del 1935. Argentina sí. Che, qué bueno que viniste. Una miqueta. Molt bé, això vol dir que eliminem una opció de resposta de la pregunta final. Mancomunitat de Catalunya ja no és una opció. Tampoc era una... Tampoc ho era? Una de les opcions que podria seleccionar jo. O sigui que no m'ha ajudat molt. Però és una menys. És una menys. Continuem? Sí. Ara és el torn de misteris. Un tema que precisament No ha anat molt bé. no ha anat gens bé, diria jo. Mestre, vull que miris atentament aquesta imatge. La pregunta és la següent. On es troben aquestes misterioses figures? Mèxic, Estats Units, Perú, Colòmbia. Doncs diré a Mèxic. Marquem Mèxic? Marquem-ho, doncs. La resposta és incorrecta, Oriol. La resposta correcta és Perú. De fet, són les línies de Nazca al Perú. Se sap que aconseguien fer figures tan grans i proporcionades mitjançant quadrícules i models d'escala menor. Però el que encara és un misteri és per què les feien. Perú era la resposta correcta. Una opció de resposta és el que hem eliminat de la pregunta final. I arriba el moment decisiu. Si respons correctament a l'última pregunta, t'emportes 3.800 euros. És a dir, ho guanyes tot o te'n vas sense res. Recordem la pregunta final i les 7 opcions de resposta. Quina d'aquestes institucions catalanes es va fundar al Centre Excursionista de Catalunya? Federació d'Ateneus de Catalunya, Orfeó Català, Síndic de Greuges, Federació Catalana d'Entitats Corals, Institut d'Estudis Catalans, Confederació Sardanista de Catalunya, Òmnium Cultural. A
A veure, si d'entrada, jo l'Orfeó Català i l'Institut d'Estudis Catalans i potser el síndic els descartaria. I llavors... crec que diré la Confederació Sardanista de Catalunya. Creus o la marquem? La podem marcar. Marquem Confederació Sardanista de Catalunya. Què creus que passarà, Oriol? Espero que sigui la correcta. Estaria molt bé. Estaria molt bé. 3.800 euros. Comprovem? Endavant, no em facis patir més. La resposta a la pregunta final del tot o res és... incorrecte, Oriol. Però és que hi ha una cosa pitjor, i és que la resposta correcta és una de les opcions que has descartat des de l'inici, i és Institut d'Estudis Catalans. El va fundar Enric Prat de la Riba a la sala d'actes del centre el 1907. Bueno, ja sabem una cosa més. No ha pogut ser avui, però potser tens més sort el proper dia. Ja saps que tornaràs en el proper programa ell, l'Oriol i 3 aspirants més. Aviam si hi ha més sort. Ens veiem en el proper Tot o Res.